A veure, Montse, concentra't. Llistes. Ok. Menús al·lèrgics. Perfecte. Sortides. A punt. Què més? Ui. Ei, Sergi. Hola, Sergi. Sí? Ah, ja podem començar? Vale, perfecte. Doncs truco als monis, vale? Vaig a trucar en Gavi. Ai, Pepito, Pepito, em sembla que estarem tu i jo tot l'estiu sols, cuidant-nos, però sols. Ai, Pepito, Pepito. Hi havia una vegada Mira, una qui és? senyoreta Estan molt trucant? bonica i coqueta Estan trucant? que per fer-la S'ha agafat el mòbil, venir Pepito. tothom... Ara. Hola? Montse? Què vol? Ah! Casal? Què vols que faci un casal? Pepito, que m'estan convidant al casal. I puc portar-me el Pepito? Que no puc portar-me el Pepito? Perquè és el meu Pepito? Vale, ja ho entenc, clar, normal, lògic, natural. Pepito, que t'has de quedar amb els teus amics, que no pots venir al casal. Vale, doncs me'n vaig, ja vaig cap allà. Sí, tant. Casal, Pepito, me'n vaig al casal, a veure. Ai, jo em quedo aquí. No mouré en tot l'estiu. Senyora Titi, tu que has marxat. Gavi? Casal? Ara vinc, jo no m'ho perdo. Vinc corrents. Ostres, Mariona, no sé què faré aquest estiu. Tu tens plans? No tinc res pensat, mira. No. Senyora Titi, tu que has marxat, vine, sisplau, que volem veure. Hi havia una vegada una... Hola, Clara? Sí, mira, aquí amb la Laia, prenent un aquari i una Coca-Cola. Que si volem anar al casal aquest any, sí? Va, jo sí, la Laia diu que també. Sí, clar que ens apuntem, sempre. Gràcies, adeu. Doncs mira, ja tenim plan. Superbé. Senyora Titi, tu que has marxat. Hola? Què faré el juliol? Al casal? I tant! Ara vaig, corrents! Ai, que bé que estic aquí. Crec que ja em quedaré tot l'estiu. Senyora Titi, tu que has marxat. Hola? Digue'm, Alba. Ai, què tal? Què dius, que fareu el casal aquest any també? Ostres, sí, no, jo això no m'ho perdo. Vale, doncs vinga, que vinc ja. Vinga, fins ara. Hola, nens i nenes, benvinguts al casal. Espero veure's a tothom. La fada Adriada estarà, els monitors i les monitores estaran, i ningú s'ho podrà perdre, perquè si no la fada Adriada molt plorarà, plorarà.